Comencem. Mira que estic acostumada a gravar vídeos i encara així me fa vergonya, Ostres, fa vergonya quan et escoltes? Bueno, després ja no. Vale. Simplement, ja quan ens dedica. Benvinguts i benvingudes a un nou episodi de Globs i Històries, el podcast on descobrim històries reals entre vinyes, botigues i copes de vi. Avui parlem amb una jove de 23 anys que s'ha convertit en una veu amb força dins el món del vi a Tarragona. Ella és Irene Rubí, una peça clau a Vinalium Tarragona, on lidera amb energia, organitza tastos i crea contingut que connecta amb una nova generació. Ha estudiat administració i fiances, ha fet un postgrau de sommelier al CTT i quan no parla de vi, li encanten les motos. Així és. Benvinguda. Moltes gràcies, Miquel. Mira, abans de començar l'entrevista de disparar-te preguntes, he portat això Vale, perquè ho tastis. ok. Acabo de veure que no s'havia tret això bé. Ni ho he llegit. Perfecte. Llavors, obro el vi, el tastes durant tota l'entrevista i al Vale. final de l'entrevista ja... Traiem conclusions. Exacte. Molt bé. No sé si has vist en top, perquè el top també diu una... Tampoc. Vale, perfecte. Vaig distreta. Avui és xulo perquè tu ets sommelier, has tastat un munt de vins. Poder-te ensenyar coses que crec que no s'ho van mai. Que guai. Mai acabes d'aprendre. L'única pista que tens és que no és un vi negre. Ben. Ui, la porta. Comencem. Quin va ser el primer cop que vas provar vi? Va ser una experiència romàntica o va ser una mica desastrosa? Va ser inesperat. Jo me'n recordo de... A part, ho tinc molt present i sé fins la botella de vi, que va ser el primer vi que vaig tastar, rotllo en plan en sèrio. Quin va ser? El Nita, un priorat, Vale. priorat jovenet, 2010. Va ser a la plaça Nafona amb uns pares que vam anar un dia a sopar Ostres. i me'n recordo que hi havia cochinillo, així com laquejat al forn, Sí. i vam anar a una botella de vi negre i aquell dia va ser com l'empenta i dir, hòstia, doncs igual, el món del vi no està tan malament. I, O sigui, hòstia, va ser el primer vi que vas tastar i ja vas pensar... sí, exacte, va ser el poc temps que mons pares obrissin la tenda, que ara farem 8 anys, diria, ja, a Tarragona. I va ser com el primer cop que em vaig sentar i vaig dir, avui faré una copa de vi, saps? Vale. Com per intentar introduir-me. Sí. Perquè jo sempre he sigut de, a mi el vi no m'agrada, jo no veuré això... Realment va ser com, hòstia, està guai, i estem parlant d'un vi de 14 graus i mig, que dic, no vaig començar amb un semidulce que Exacte, comença tothom, típic de la Rioja o alguna cosa així, no, va ser amb un priorat ja, fent terra, no? Sí. M'agrada molt. I va ser a partir d'allí que vaig dir, ostres, quin món tan gran, no? Me va molar. Vas començar a tastar, vas començar a Exacte. descobrir... Quan vas començar a ajudar a la botiga? Pues va ser el segon o tercer Nadal de nosaltres obrir. Plan, ja l'edat legal, que diria que és els 16 anys. Vale. I en aquell moment el món del vi ja t'atreia o encara? No, encara no. Va ser al final d'estar tant a la tenda i d'escoltar-los amb ells parlar. Nosaltres, des de que vam obrir, sempre hem intentat fer els tastos. Vale. Doncs clar, jo aprofitava aquests tastos, no?, com per anar tastant i a Vale. veure pues, quin estil m'agrada més o si m'agrada realment el vi. Sí. I va ser a poc, va ser molt evolutiu. Vale. Ostres, que guai. Vas estudiar Administració i Finances. Sí. Bueno, de fet, abans de començar l'entrevista m'has dit que no ho vas acabar. No, vaig veure que no era el meu. Vaig fer el primer any d'Administració i Finances al cicle superior i la veritat que m'ha avorrit com una ostra i vaig dir, hòstia, això no és el meu. I doncs va ser quan vaig dir, hòstia, si faig alguna cosa relacionat Vale. amb el món del vi. I com és que ho vas començar a fer? Vas pensar en el projecte Vinalium? No, jo vaig pensar en fer pasta. Vale. Doncs vaig dir, hòstia, al final treball còmode, igual una gestoria, Vale. fent nòmines, però realment fent el curs, fent primer, vaig dir, esto es desastroso. M'avorria com un fatal. Molt avorrit. Vas acabar el curs? El primer curs? Vaig acabar primer, però clar, ja era primer, però estava més centrada en la tenda que Vale. fent el curs, perquè jo me'n recordo que tots els dijous jo marxava abans de classe perquè venien les comandes a la tenda i Vale. jo volia estar allí sabent Clar. que entrava i que sortia. Sí. Doncs al final va ser un salgo d'esto perquè realment m'agrada això. Després vas estudiar sommelieria. Sí, al CET. Quin serà el teu pas següent? Perquè ara ja ets sommelier. Sí. Tens alguna cosa pensada? Bueno, a veure, per pensar, el que passa que és una inversió molt gran de diners era fer el wine set. Vale. El que passa que estem parlant de 600 euros i Sí. jo ja tindria que tirar cap al Wine Set 3, perquè 1 i 2 ja ho convalido Exacte. pel curs de somilleria. Però el que t'estava dient abans, que tinc com l'espineta clavada de no sé si hauria d'estudiar enologia. No ho sé, és com un tiralla floja dins de mi, perquè realment no sé si m'agrada enologia o m'agrada més el món de producte acabat, Exacte. però no ho sé, jo crec que s'ha de provar tot. En la meva opinió, jo crec que és una part important. A l'hora de vendre el vi necessites entendre bastant bé el que passa abans. I potser no estudiar, però treballar mig any en un celler durant la barema així, no et crida l'atenció. Realment he fet barema i he fet poda. Ostres. Perquè dins del CET vam tenir diversos cellers. Vale. Per exemple, nosaltres vam anar a podar els piells, Sí. que va estar molt guai l'experiència, i després vam anar a fer la barema a Bernat Oller. Vale. Vam agafar granets de sirà superpetitets, que dic, hòstia, esto no sé si va madurar. Però sí, molt guai. Realment al celler hem estat i hem treballat, i hem fet batonats i tota la història. Jo ja he fet
enologia i viticultura. Doncs no sé si m'agradarà aprofundir tant. En plan, és que són 4 anys més. Doncs això és com el que m'atira una mica cap enrere. Clar. Estic allí i dic, hòstia, igual necessito una espemta i que realment vegi que igual el meu és estar dins un celler. Clar. Sempre m'ha cridat molt l'atenció, Sí. però sempre m'ha cridat més l'atenció la part de xerrar. La part de viticultura i enoturisme m'agrada molt. Clar. Al final ho tinc jo molt bé de bona mà i crec que és molt guai estar a un celler i poder transmetre el que el celler vol transmetre. Sí. Saps? I transmetre-ho des de dins és el mateix que jo estar en una tenda intentant transmetre els 1.200 bits que tinc a la tenda. Exacte. Però bueno, està guai. Ja canviem de tema. Vinga. Els teus reels Sí. tenen bastant d'èxit pel que estic veient. Per què vas decidir començar a gravar vídeos? Perquè al món del vi falta gent jove. El que necessitem els joves és rebre impulsos. Vale. I jo vaig pensar que dic, hòstia, si jo miro tant reels i encara hi ha gent gran que ho intenta fer al món del vi, dic, hòstia, si ho féssim naltros, des d'una visió més informal, més jove, molta gent m'ha dit, hòstia, és que te podries posar un polo per fer els vídeos, jo no vull transmetre serietat. Clar. Si jo vull transmetre el vi, tal com és. Sí. És una cosa fàcil, que s'ha de passar bé i és divertit i és molt informal. I els joves una cosa formal és com que ens para. No, clar, és que per formal ja està la Rioja, saps? Allí sí que t'avendran i t'atendran amb un polo i grafiat amb l'empresa. Jo vull alguna més informal, més de natros. És el que parlàvem abans, el món de les hamburgueses. No veuràs a ningú del món de les hamburgueses amb un polo, amb una camisa Exacte. feta fins aquí dalt. Necessites algú guai, algú d'ara, algú modern. Sí. I crec que al món del vi li falta com aquesta part de visió més moderna, més juvenil. Sí, sobretot aquí a Espanya, que no... Sí, no, està fatal. Està fatal. Si te'n vas als Estats Units, allà hi ha moltíssims wine influencers que ho estan fent bastant bé, perquè allà ja tenen una altra mentalitat. Sí, és que aquí som una mica rococós, tio. Però igual que Espanya, igual França. Itàlia igual... És que com tampoc he estat a Itàlia... No, a Itàlia m'ha semblat que també. Sí, no? Sí, jo crec que és tota la part aquesta més hispano i europea, que estem com una mica atrasats en el temps. Som el vell món, tal com es Sí, sí, diu. total. Perquè tu has estat a Austràlia. Sí. I què de l'Austràlia? Austràlia també, la gent... Hi fot, no? La gent hi fot, la Clar, gent aquí no. coneix. Aquí no, aquí està la Marta Clot, que, hòstia, la tia Clar, també ho s'ha està currat patant, i ho ha sí. fet molt guai. El David a viure amb Bros, doncs mira, hòstia, també s'ha sapigut moure i crec que això és el que ens fa falta, no? Gent de la nostra quinta, gent que li agradi el món del vi i que ho sàpiga transmetre a la gent de la nostra edat. Perquè jo estic amb els meus amics, tio, i cap ni un s'ha fotut una copa de vi. Soc l'única que... Jo entre setmana no bec, però igual un dia al cap de setmana, doncs, hòstia, sí em ve de gust una copa de vi. I soc l'única. Perquè no hi ha cultura de la gent jove de beure vi. I després vas a les fires i t'afartes de veure gent jove, Això sí, completament oposat. Si no... Sí, exacte. O sigui, és com que la gent solament veu vi si hi ha fira. Clar. Si no se n'obliden, perquè suposo que ho agafen més rotllo festivo, no? Més una festivitat que realment... Tot i així, aquí al restaurant veig que molts joves es demanen ampolles, eh? Sí? Sí. Pues mira, igual poc a poc ho aconseguim, però jo crec que està com molt retingut a una audiència igual, a un públic dels 30 cap a dalt. Menors de 30 és raro. Ostres, sí, sí. És més raro de veure. Jo sobretot ho veig als tastos. A mi la mitjana d'edat és de 30 cap a dalt. Ja, aquesta era la pregunta que et volia fer. La gent que ve als teus tastos és gent que repeteix? Sí, Vale. normalment sí. Nosaltres tenim un WhatsApp, que és el Vinalium Wines Club, Vale. i és on jo publico pues, tot per avançat, no? Perquè la gent ho sàpiga. I sí, la mitjana d'edat són de 30 llargs cap a dalt. Vale. Que a mi em fa molta pena, perquè, hòstia, molaria, no? Que hi haguessin rondes pues, de gent més jove, que poguéssim discutir. Però això també ho faig jo quan faig les cates privades. Intento moure'm una mica entre la meva gent, també. Que vegin una visió, pues, com a mi m'agrada, no? Més informal, més juvenil, més divertit. Al final soc sommelier, però jo em considero sommelier molt underground, no? O sigui, jo no t'he de parlar de los tanins, ni te parlaré de... Sí, porque como tiene roble americano, sale en coco, la gent don't give a fuck, o sigui, li és igual que si l'hora coco o a barrica nueva o si porta chips de cerezo dins el vi. O sigui, la gent vol veure que li agrada. I si no li agrada, discutir per què no li agrada. Sí. Però no entris en tecnicismos. I això, quan acabes sommelleria, peques molt de fer això. Clar. Perquè surts, hòstia, sí, perquè los riojas, los taninos, no sé què. Quan parles entre gent del món, vale. Clar, i jo m'havia donat compte a la tenda, venent-li un vi a la gent, i me mirava amb cara de pòquer de què cojones me està diciendo esta palla ara. I clar, és veritat. Doncs jo venc al vi com si fos una experiència. Vale. O sigui, jo intento vendre el vi des de la història. No? O sigui, no venc un vi per la seva característica, sinó per com t'anirà amb el menjar i com disfrutaràs i el que pots treure d'aquest vi. Sí. Doncs clar, el vens d'una altra forma. Això és el que vol la gent. Exacte, que li venguis una experiència, no vol que li venguis un producte finito i ja està. Sí. I sí que és veritat que molta gent és això, ve i com li ha agradat la història o li ha agradat el resultat, repeteixen. Sí. I les degustacions passa molt això. Si li diries a algú que té una botiga de vins i li fa pànic sortir a la càmera. Que de tot se sale. O sigui, a mi també em feia molta vergonya. Jo soc dislèxica, tardo molta estona gravant els vins, o sigui, els vídeos,
faig moltes tomes i al final és parlar com si estiguessis amb una amiga teva. Agafeu algú de confiança, que us pugueu riure. Jo, per exemple, gravo amb la meva amiga Raquel. Passem una bona estona perquè com jo ho faig tan malament moltes vegades, al final se m'acaba enganxant el riure. I tinc molts vídeos de tomes falses que realment és per fer un vídeo a part. Al final és passar-s'ho bé. Jo ho porto més, en vez de com un treball, com un hobby. Jo ho intento portar al passar-lo bé. I com jo busco com jo busco un vídeo intentant que la gent s'ho passi bé, el vídeo del mes d'aquest mes, vaig dir que era per la gent que era Team Invierno. Vaig veure. Vaig dir, Team Verano fuera d'aquí. Jo quiero los de Team Invierno. Doncs busco això, aquest ganxo, no? Sempre busco un ganxo que faci riure o que, hòstia, que ha dit aquesta. Això mola. T'has trobat algun perjudici o comentaris pel fet de ser jove i dona amb aquest mot? Milers. Cada dia. Sí, no t'ho pots arribar a imaginar, de sobretot gent gran, gent molt fantasma, perquè sí que és veritat que al món del vi hi ha gent que és molt fantasma, hi ha gent que és molt d'aparentar i després venen i te compren un vi de 3 euros. I no t'estic dient que el vi de 3 euros estigui malament, perquè et sorprendria la de quantitat de vins que tinc de menys de 10 euros que són la rehòstia. Però doncs no em fantasesis dient que vens a per un terrasses i t'emportis un vi de 3 euros. Sí. Pero comentarios y sí que me he trobat dient ¿no hay alguien aquí que entienda de vinos? Hòstia. ¿No hay alguien más mayor? En sèrio? I de dir, jo no he pagat 20.000 euros de carrera perquè m'estiguis dient això, saps? O sigui, deixa'm primer que et vengui el que jo vull que et vull vendre i després opines. Ja, exacte. Saps? Deixa't recomanar. Al final la gent ja ho va entenent, però m'ha passat molt, sobretot amb senyors i senyors grans. Com el més hardcore de dir, no hi ha algú aquí que me pueda atender? Dic, i jo què soc? El pòster? No, jo estic aquí treballant i estic portant la tenda que realment és de mon pare, però jo crec que estic fent la feina de portar-la jo. Clar. Sí, jo m'encarrego més de la part social i tot això, però realment jo estic allí tots els dies de la meva vida. I és la meva feina i és la meva passió. Doncs, hòstia, que et vinguin amb aquests comentaris... I de fet, algun dia que he vingut per la botiga, m'has començat a parlar de vins i el que he vist que els coneixes quasi tots. Coneixes quasi totes les referències. Ja, Déu me conservi la memòria. Això sí que és veritat. També és veritat que jo els conec perquè jo he tingut l'oportunitat de tastar molta cosa. Sí. Doncs igual tots els vins no he tastat, però sé que si he tastat 50 Riojas i tots s'assemblen molt, ja sé per on tirar. Perquè els estils a les deus estan molt marcades. Sí. Igual aquí a la Conca teniu més estil, perquè teniu trapats i després teniu ja totes les altres raïms. Si vens un Priorat o si vens un Ribera o vens un Rioja, ja saps de què estàs parlant. Doncs està molt marcat i molt influenciat l'estil. No he tastat els 1.000 vins que tinc a la tenda, però igual 300 sí que els he tastat. Sí. Doncs clar, ja saps del que parles, ja parles amb una propietat. Ostres, és fort que trobis comentaris. Que pot ser noia? També, molts. Però sempre són de senyors grans i senyores grans. Senyores grans. Sí, també. Però tu seguro que entiendes de esto? No estic aquí perquè m'ha tocat la loteria. És que la gent no es paren a pensar. Són molt dèspotes amb aquest aspecte. Tinc una clienta que espero que no vegi això mai, perquè la odio. Perquè és una senyora que cada cop que ve, o sigui, ella ve totes les setmanes, però me posa a veure cada cop que ve. Sí? O sigui, segueix venint. Si t'agrada tan malament i te recomano tan malament, deix de venir. Sí, Per què segueixes venint? Llavors ve per criticar-te o què? Ve per tocar-me els collons, suposo, perquè és increïble. Però compra. Sí, totes les setmanes. Ve un cop. Me diu, el meu fill, que entén molt de vins, ja t'ha ve així. El meu fill, que entén molt de vins, sobretot, m'ha demanat que li porti un vi sec pel peix. Me diu jo, hòstia, un alvarillo. Quedes de puta madre, són secs en boca, són vins àcids, que amb el peix, pues jo, hòstia, jo diria que és el maridatge ideal. Amb un peix, que les garnatxes blanques també estan molt guais, però a mi l'Atlàntic m'agrada molt. L'alvarillo. I un godello i un alvarillo estan de puta mare. I dono un alvarillo. Pues me ve el dia següent, però com una mona, que jo crec que li sortia fum de les orelles. Perquè el meu fill m'ha dit que això no és un vi sec, que és molt afruitat. Dic, home, fruita té perquè és un vi. O sigui, no també entra una espardenya, m'entens? Els fills tenen fruita, hòstia, què és? En boca sec, però encara així té fruita, és aromàtic. Pues no. És que la gent també té això, que relaciona la fruitat amb que sigui sec o dolç. Sí, no, és horrible. I que te digui que el meu fill l'entén, te diu que no és sec perquè és fruitat, sí. No, és horrible. Sempre venia super empipar. I dic, jo ja et vaig dir que si volies un vi molt sec, que t'emportés una garnatxa blanca o un magabeu monovarietal. I em vas dir que no, que d'aquí no, que no volia un vi d'aquí. Hòstia, pues un verdejo no te'l vendré, un sauvignon blanc de rueda no te'l vendré, un penedès no te'l vendré. A no ser que sigui un vi carregat de barrica perquè tapi tots els aromes que te'l pot donar els fruits, tampoc te'l vendré. Doncs ja vaig pensar en l'Atlàntic, hòstia, un albarillo i un godello, que realment són secs. I clar, a mi me va venir, me vaig quedar blanca, dient, però realment m'està fotent la bronca. Dic, jo que he estudiat, a mi m'han estafado. Però ella ve cada setmana. Jo li deia, no, una garnatxa blanca, no vull vir aquí. Que s'estan portant ara? Garnatxes blanques de la Terra Alta. No sé, és que al final estava cantau. Però ella ve cada setmana, dona'm un vi blanc sec. Que sí. Per què no l'engegues? Perquè al final és un client i prefereixo mossegar-me jo la boca que perdre un client, perquè és molt important. Doncs a mi me la pela. O sigui, jo no li faig ni puto cas, no li dono el vi que em ve de gust donar-li un dia, que sempre seran garnatxes blanques o garnatxes magabes de la Terra Alta, Priorat o Montsant, i prendre per sac. Sí, però és que ja no li faig ni cas. Però dona'm un vi sec, t'estic dient que t'has una garnatxa blanca, o sigui, què me vols que te digui, tio? Pues li poc. El vi, jo què sé, és horrible. Pues així amb molts.
Quin és el teu objectiu a la vida? O sigui, on et veus d'aquí 20 anys? Si et soc sincera, no tinc ni idea. No tinc ni idea, ho tinc com molt ambigu tot, no? Sobre la marxa. Sí, jo em deixo fluir molt. Vale. Ara estic encantada amb el món dels vins, la meva passió també és el motociclisme, que són dos mons molt diferents, no? Sí. Sí, jo no sóc abstèmia, perquè ara m'estic prenent una copa de vi. Jo sí que és veritat que de dilluns a divendres no toco una gota d'alcohol, però ni una cervesa, no és algo que em cridi l'atenció. M'agrada el món del vi per la passió que hi ha i la història que té, que és un món molt gran, saps? Per això m'agrada el vi. Però no és algo que digui, hòstia, m'encanta veure. No, No. no m'agraden les motos. Doncs amb les motos no es pot veure. S'acabó. Sí, sí, sí. Ni vino, sin alcohol, ni nada. No sé, estic molt... que me lleve la corriente, saps? Ara per això te deia, no estàs estudiant enologia o seguir el que estic fent ara, lo que venga serà. M'agrada aquesta mentalitat. Sí. Hi ha alguna cosa que et fa sentir molt orgullosa del que has aconseguit? Trencar la barrera d'edat jo crec que ha sigut com un mèrit molt guai. I arribar gent jove i és algo que a mi m'agrada molt. Hòstia, a mi hi ha gent que arriba, no, a la tenda, no, és que tots fan els vídeos, no? Que això a mi m'agrada Ja. molt. Dic, hòstia, mira, gent de la meva edat, que l'algoritme d'Instagram li ha volgut recomanar Ja. aquests reels. I veure que això comença a funcionar i que estic arribant a la gent de la meva edat és algo que m'agrada l'atenció i que m'agrada molt. Doncs això, jo crec que el mèrit és, sobretot, haver tret el curs de somilleria, que jo pensava que era un cacequito i no me l'anava a treure, amb bona nota, Molt bé. però sobretot això, arribar a la gent de la meva edat. I fer-li veure lo bonic que és això. Ja. És perquè la gent de jove té com la sensació de que no, que el vino és para gente mayor i para los borrachos. I jo no sóc ni gran ni borratxa. No t'ha passat mai que ha vingut algú jove a través dels teus vídeos, però que mai ha comprat vi i es va donar la seva primera Sí, ampolla de sí, vi? això sí. I jo crec que la porta més fàcil és vendre els semidols. Jo els odio, tio, perquè a part són cabezoneros, Sí. el dia següent tens una ressaca d'un par de collons, però bueno, és la porta fàcil, no Clar. és vendre-los una piruleta. A partir d'aquí ja et vas enganxant. Això em va passar amb el meu noi. El Vale. meu noi no ha begut mai vi. Doncs que era jo el primer que li portava semidolces. Azulo, el marido de mi amiga que el coneix tothom, Sí, sí. és el puto vino estrella de la tenda. Sí, sí. El marido de mi amiga, el ven a patades. A Reus, a tots els llocs en tenen, eh? Clar, perquè és un vi que enganxa i que és molt fàcil de beure i que obre molta porta. La gent jove li mola aquest tipus, perquè és el primer que prova sucre, que sigui fàcil de beure i damunt que et doni ressaca, que això sembla que és el que busca la gent. Top 3 vins que estàs tastant mai. Hòstia, top 3 vins. No t'han fet mai aquesta pregunta? No, tio, és que hi ha tants que m'agraden. Podria fer una llista infinita. Tenen que ser 3? Sí. Oh, que putada. T'has emmullat. Vale, a veure, en vi blanc, que estic entre dos. Entre... O sigui, a tu t'agrada més el vi blanc? No, que va. Però damunt m'agraden els vi blancs especials. Vale. Per això et dic, a mi, com a vi blanc, els dos que més m'agrada quedar, el que tinc de lluita és Pazo Señora en selecció d'anyada, Vale. el Bariño de la Hòstia i López de Aro Blanc Reserva. No els he tastat mai, aquest. Sí, són dos vins totalment contraris. En un busques la frescor, encara que sigui, jo que sé, el que vaig tastar jo va ser en 2016, de Pazo Sí. Señorans. Un vi pues, encara té la seva frescor, però és un vi complet. Però és que el Vinyat Andonia Blanc és un vi negre amagat. O sigui, és un vi amb molta fusta, amb molt terciari, vi més per cans, però, hòstia, jo crec que no t'està... Com a característiques no t'està res igual. Vale. D'aquests dos són vins molt diferents, jo diria que estan al meu top. Després de vi negre, Llavors poses aquests dos al top? si mira que damunt, i igual per facilitat de veure el Pazo Señorans. Vale. Pazo Señora en selecció d'anyada, jo diria que està al top 3. Després, de vi negre, que m'agradi molt, i a part és un vi, crec que econòmicament se pot permetre un cop al mes o dos, és el Bernat Oller, l'Oller del Mas. L'Arnau és un vinazo, picapoll, marlot, jo què sé, és un vi supercomplex, superguai, superdiferent a lo que estem acostumats. Doncs Arnau, d'Oller del Mas, també està al top. Jo vaig anar al celler a tastar amb els de Jo la també he uni. estat. Buah, va ser impressionant. És la hòstia. El tast que ens van fer, els vins... És la hòstia, és superguai. I després, hi ha tantes coses que m'agraden tant. Un vi superdiferent, un vi natural, que no sé d'on cony era, d'Europa de l'Este, crec, que es deia Svetic, que el vaig tastar un sushi, tio. I et va agradar molt. Hòstia, boníssim. Sí? No l'he tornat a veure. Sí, jo solament he vist aquell japo. A la Rambla Vella, al costat de Santa Tecla de l'hospital, hi ha un Vale. sushi que fa 3 metres quadrats. Que es diu- sí. Hòstia, quin és. Sí, allí vas a menú d'autor. De lo que tinguin aquell dia fres, te fan el menú. Sí. I sí, és Svetic o alguna cosa així es deia. Ara t'ensenyaré la foto, la tinc guardada. Mira, de fet la vaig a buscar. Sí, Què busca-la. cony? Així te dic el nom. Va ser molt guai perquè anàvem amb els meus padrins a Madrid i amb mons pares. Vaig dir, va, tengo que pedir algo, tío, que les sorprenda. Vale. Saps? I va sortir això. D'Europa de l'Est, tipo Romania, por ahí, Jo crec que Estònia o alguna cosa així pot ser. Eslovènia, Eslovàquia. Algo així, sí. No he anat mai amb aquest restaurant. Has d'anar. És car, eh? Sí, sense vi són 50 paus. Bueno. Al menú, begudes a part. Acabes tip, eh? Vale. Són 12-15 plat i tots són peça. És sushi? Sí, solament sushi. Sushi de Japó. Vale. Són dos germans xinos que són uns enamorats de la passió japonesa i van, en vez de fer com un bufet, van decidir fer sushi d'autor. Vale. I és sushi. Sí, que guai. Sí, és una cosa que has d'anar un cop a la vida, eh? Vale. He passat un munt de cops per endavant, I però... crida atenció perquè és superpetitet, has de demanar amb molta antelació. Sí, jo sempre el tenen ple. Sempre.
collons. Però mira, això va ser tot el que vam menjar. Hòstia, que Això guai. era nigiri de foie, això eren un soba fet al moment, fideus de soba amb xampinyons i pollastre, perquè jo no menjo marisc, doncs me'l van fer de pollastre. Això era dorada, pescada del dia. Uau. Si vam anar a les 3, doncs era pescat del matí. I tot el que era tonyina era... Mira, aquí està, un pinot blanc. Ostres, Pètic. Mira, jo no anava mal encaminada amb el nom, D'on cony deu ser això? Eslovàquia. Eslovàquia, doncs bueno, mira. Sí, no, aquests països tenen coses que Brutal, sorprenen un molt. pinot noir i un pinot blanc natural. Sempre- Has d'anar i tastar-lo. Sempre online, Busca'l, així, tio. sí. Busca'l, perquè és una passada superdiferent. Amb un cos, amb una estructura Vale. superguai. Ens vam cascar 2 botelles de l'àmfora gris de Parés Baltat i una d'aquest. De fet, ara et vull preguntar una cosa. Vinga. Tu què n'opines dels vins naturals? Soc una mica reàcia, I mira que sóc de la part jove, que és com la part que més ha despertat el vida natural, En la meva opinió, hi ha vins naturals. La que estan molt ben fets, i hi ha vins naturals que estan molt malament. La majoria tenen un munt de defectes. A mi el Bret, tio, me cansa. És horrorós. Jo el detecto superfàcil. No puc amb ells. Hi ha vins que m'acosten molt. Aquest, mira, perquè em veien a la piscina. Els blancs és més fàcil, però hi ha negres que són infumables, I a mi em fa molta pena, perquè, hòstia, soc del món del vi, soc la jove, no? Soc la que hauria de moure més d'aquest món de vins naturals, si és el que més s'aporta ara, però amb això sí que estic més antiquada, veus? Ahir, on estigui un ben producte fet, i un producte ben acabat, i un producte net, sense defectes. A mi obrir una botella que m'hagi gastat 35 pavos i que em surti Bret, tio, me toca els collons. Igualment, els defenc, i crec que a poc anirà millorant aquesta tècnica, i segurament que hi hagin vins naturals espectaculars. Coca i Citó fa un vin natural al Montsant que es diu Nu, 20 pavos de botella, està collonut. Emilio Moro fa un vin natural, la Felisa, 30 pavos, espectacular. Però si pagues menys de vi, aquí ja te l'estàs jugant. És que el tema més aviat l'anòleg. O sigui, has de ser un anòleg molt bo per fer un bon vi natural. Sí, jo crec també això. Sí, jo crec que has de ser molt pulcro i tenir un espai molt net perquè no se't mescli els llevats. Perquè, ostres, sí, llevats autòctons ja, hasta que se te mezcle uno que tengas por allí. I doncs, clar, és algo que o tens una sala d'aquestes blanques de laboratori, saben, per fer el puto vi natural i que et surti perfecte, ideal, amb el llevat que tu volies, autòcton, què tal, i que no l'hagis de corregir, però és que, clar, hòstia, que et surti tan net com que no l'hagis de corregir, és tan escèptic, no? Nosaltres que sempre busquem lo ideal, lo limpio, lo pulcro, jo què sé, això ha de ser un anòleg de puta mare per fer natural. Has de conèixer un bé, no? Hi ha pocs ben fets naturals, perquè jo que conec tothom, al final acaben rebentant el producte perquè surti net i perfecte. Sí. Perquè no te'n pots arriscar. Sí, és que què perds? 13.000 botelles. La gent no es pot arriscar a fer això. Doncs bueno, ve com un món com més hippie, molt més hippie. Jo igual no sóc tan hippie en aquest aspecte. Costa entendre-ho. Sí, costa entendre'l, costa vendre'l, costa vendre a la gent gran, sobretot. A gent jove, doncs bueno. Aquí hem tingut algun vi natural, però ja no en tenim. Li hem donat amb alguna taula i ens l'han posat. Este vino no està bueno, o sí que està bo, que és raro. I és molt diferent. Has d'entendre-ho. Sí, totalment, però encara així, aquí sí que hi ha gent de 30 cap a baix que ve molt buscant vi natural. Això sí. Però perquè hi ha molta gent ara que és al·lèrgica al sulfit, i doncs és com l'alternativa que té aquesta gent. Ja ho entenc, ara ve vi natural i vi sense sulfit, però és difícil de fer-ho bé. Quin vi li recomanaries a una persona jove que no té coneixements tècnics de vi, però vol portar una ampolla guai per una barbacoa amb els amics? Podem fer 2 coses. Un vi blanc amb criança, però que no sigui una criança invasiva, o que un negre jove o d'una varietat més lleugera, però que no s'adquiri curt tampoc per la barbacoa. Que realment la gent jove se la pela que jugui, que no jugui. Jo perquè sempre estic amb el maridatge posat al cap i dic, no, hòstia, una barbacoa pues ha de ser un cirà o ha de ser una criança xula, no sé què. Però si hagués de recomanar 2 vins, en blanc jo faria el Balart Barrica blanc, que és un terra alta amb una varietat de garnatxa, amb criança en barrica, que està molt guai, és molt lleuger, és un vi sec, però és un vi sec que no és invasiu. És un vi sec molt fàcil de veure, estem parlant de 10 euros de botella. Sí, està tirat de preu per lo guai que és. I amb negre, jo faria el Joana, de Celler Sant Rafel, pues és un Montsant molt juganer, molt fresc, molta vibració encara, és molt jove, i si no, una macellació carbònica. Jo crec que la gent jove busquen primer aquest input frescor, una sensació més dolça al paladar, doncs amb negre jo faria una macellació carbònica o un vi més juganer, amb molta fruita, i en blanc sí que els tiraria, sé que costa, però segona copa ja no t'enteres. Però un vi blanc amb criança jo diria que està guai, ja et dic, criança que no sigui invasiva, no li posis un... Chardonnay... Sí, exacte, un chardonnay full barrica. No, posar una garnatxa blanca amb 3-4 mesets de barrica que té aquest toc que no és ni molt àcid ni molt espès. Doncs jugues amb això. Però realment el que surt per la gent jove són vins de Malvasia, Sauvignon, Montsant, Xarel·lo, coses així més dulzones. Prohibido para las barbacoas. Això que hi ha. Alguna mania o cosa que et molesta del sector? Sí, el disrespect que tenen cap a la gent jove, que estem dins del sector, això és horrorós, que hi ha masses tabús per un món que jo crec que no hi hauria de res ningú tapufo, encara així
si els hi han, sobretot aquesta, no sé, com malveure la gent jove que estem dins del sector, que jo no vengo a joderte, jo vinc a aprendre de tu. Clar. I quan vaig al celler jo soc superagraïda també amb la gent que em dona la visita, de dir, hòstia, gràcies perquè puc transmetre el teu vi d'una forma diferent. Sí. I crec que encara hi ha com molt de tapujo amb la gent jove, no sé, o igual està pensant que vamos por la cara i per aprofitar-nos o alguna així. Això és el que menys m'agrada del món del vi. L'envelliment que té o el que són tan reacis a la gent jove dins del sector. Sí, m'encantaria estar a celler i ningú en celler me vol perquè sóc molt jove. Pues, hòstia, 25 de juny de 2025 tinc 7 anys d'experiència al món del vi, no sé què més vols que tingui. Si vols esfarta que tingui 15, no crec que prengui tampoc 1000 coses més amb 15 anys del que tinc ara. Jo amb aquesta situació no me la conec tant, perquè sí que al principi vaig estar buscant feines per aquí, però ja no n'he buscat. Ara sí que me'n vaig a La Rioja, i s'ha de dir, però ja és per un altre tema. Ho he buscat per un altre camí, perquè jo ja havia treballat amb ells, i llavors ja vaig a La Rioja en el mateix club. Sí, això de buscar feina i tal, al principi em va costar molt. Vaig fer un munt d'entrevistes, però perquè no tenia gens d'experiència. Ara no sé com està. I que és un món de caps de setmana. I em rebenta treballar els caps de setmana. Perquè nosaltres, abans de tenir la tenda a Tarragona, vam tenir uns pallaresos, també. Vale. Era una tenda que nosaltres obríem tota la setmana, però se treballava de divendres a diumenges i festius. He estat molts anys treballant dissabtes, diumenges i festius. Comparto. Vale. Irene, quin va ser l'última vegada que et vas emborratxar? I si va ser vi? Sí, va ser post-Wine Week a la Fira del Vi de Vinalium, que nosaltres fem una fira tancada de tots els Vinaliums, que som 100 i pico tendes, doncs Vinalium Central organitza a Sabadell, al costat de la Central, un event guai, tipus Wine Week, però dels productes que tenim a Vinalium. Doncs venen gairebé totes les bodegues amb les que Vinalium treballa i tastes moltes coses i al final l'alcohol ja no et dona solament com per escopir, al final acabes tragant. Normal. I al final no tastes 3 vins, tastes 200. Clar. I no solament tastes vermut, o sigui, vi, tastes vermut, tastes ginebra, tastes destilats, doncs al final acabes tibio. I tastes coses molt xules que vols repetir, saps? Claro, sí, al final quan te deixen tastar vins de 100-200 euros igual t'afa com respecte, no escupir-li a la cara. A mi em van deixar tastar un Mauro, no sé qué, no sé cuántos, de 100 y pico pavos, i estava la senyora allí com mirant de, a ver, trágatelo y dime cómo está. I hòstia, a mi no em surt escopir-lo, saps? Doncs acabes tragant a la força. I, bueno, quan te posen escumosos, perquè són tan fresquets i tal, tampoc l'escopiràs, fan tota la bombolla, fotràs allí un lío, després ho començar perquè vam anar a un lloc xulo, que allí també vam veure vi, però bueno, com jo després no conduïa, tot guai. Això va ser al febrer, llavors. Al març, perquè la Wine Week és al febrer, doncs un mes després. Al març, molt bé. Fa una mica, però tampoc tant. Exacte, va ser lo just. Entonces va ser, voy a probar en la Wine Week todo lo que no tiene Vinalium i no perdo el temps, perquè el mes que ve, com tinc la Fira de Vinalium, ja tastaré tot el que tinc que tastar d'aquí. Tot està guai. Això és que interessant. Sí, bueno, guai, ja et donaré entrada per venir. Seria un plaer. Pel que més, bueno, pel que m'has comentat, t'agraden molt les motos. Molt. Has pensat mai fer una ruta amb parades a diferents cellers? Sí, ho he pensat. De fet, hi ha un professor que vaig tenir que es diu Edgar Bertropper, que és sommelier de cerveses, que treballa de Javins, i ell és motero també, i ja ho vam parlar-ho. El que passa que crec que no és un món compatible. Clar, saps? O tens parada assegurada per dormir i passar la papa, o si no, realment no val la pena fer el viatge fins a un celler i no passar-s'ho bé perquè has de pensar en, hòstia, no puc veure més de X perquè si me paren me follen. Doncs clar, és com un tira i afloja, no? Està molt guai, però sí que és veritat que jo quan surto amb la moto sempre intento passar per Vinya. Al final tenim molta sort que som d'aquí a Tarragona i tenim Priorat, Montsant, Terra Alta, uns paisatges Conca, increïbles. i molt a prop i molt accessible, a part amb carreteres molt xules. Entonces, sempre que tiro amb la moto, tiro per aquests llocs, però sí que és veritat que crec que com sortir no és compatible. Igual el que et comentava, que si fessis un viatge llarg, amb parades obligatòries per dormir, doncs sí que bueno, no? De dir, hòstia, pues faig ruta gastronòmica i sortim des de Tarragona i anem fins a Galícia. I doncs ja, pues d'ira paramos en Ribera, en tal i en Galícia, i com pararàs a dinar i a sopar o inclús a dormir, ja aprofites, visites celler, dorms i el dia següent ja tires. Igual fas un dia bebo paro o alguna cosa així, saps? Sí. Jo crec que si ha de ser compatible, ha de ser compatible així, a lo largo. Home, seria interessant, fer alguna cosa. Si jo mai he conduït en moto, m'agradaria alguna vegada provar-ho, i si tinc temps, m'agradaria anar amb el carnet. Pues fem a la pasta, perquè és un suplicio. Sí? Perquè, sí, pensa que a moto són 3 exàmens. És un teòric a part i 2 exàmens pràctics, que és circuit, que aquest és el xungo, i circulació. Doncs què passa? Les pràctiques són molt cares, estem parlant de 30 pavos circuit i 50 pavos circulació, perquè a circulació vas tu amb la moto i el profe amb el cotxe, doncs pagues doble per la gasolina. Doncs és molt car, uns 1.000 euros. La 2, que és com el bàsic, la 1 és el que et donen amb el cotxe, que pots portar fins a 125, i la 2 és el que jo tinc ara, i divendres matrícula, que és per portar ja qualsevol cilindre. Que són l'últim carnet que és l'A, són pagar 300 euros per anar de ruta amb un professor i fer 3 hores de merda de teòrica i ja està. No tens ni examen, 300 pavos. Però està guai, és un món guai, el que passa que és car.
veritat. És un puto capritxo. Ara entrem a una secció que m'agrada molt de l'entrevista, Vale. que es diu ping-pong. Jo et diré la paraula i tu m'hauràs de respondre el primer que et ve al cap. Vinga. Comencem. Tempranillo. Rioja. Tarragona. Priorat. Vi natural. Defectos. Estrès. Treball. Haters. Gilipolles. I vi amb gel. Sacrilegio. A Sud-àfrica això es fa molt, Ja, els meus amics també ho fan, però crec que els haurien de tallar el coll a tothom. Sí. És una mica qualque... Que no és un cafè amb llet, Jo el que penso que la gent que disfruti el vi com els Sí, al final és això. A mi em sembla un sacrilegio, però que la gent al final el que fa el que vol. Clar, com mai m'he trobat amb la situació de veure un vi amb gel, o sigui, jo vi amb gel sempre l'he atribuït a sangria. I com la sangria no m'agrada, No. gens. Ostres. Gens. A mi, una de les coses que més m'atira, plan colmos de sumiller, és que no m'agrada ni la sangria ni el vermut. O sigui, els vermuts m'acosten molt. Hi ha molt poc que m'agrada, així te diria, de tots els que t'estan manant igual 2 o 3. Bueno, és que Però jo no soc de parar i veure un vermut. Jo no soc fan, de vermut. Però a mi me fa ràbia, no? Perquè dic, hòstia, somiller, m'tindria que agradar tot. Pues no, tio, no m'agraden els vermuts i els vins dolços m'acosten molt. Mon pare és molt fan de tocagis amb formatges i tal. No es puc amb ells, tio. Si volen agost mullat, vins que m'acosten molt. És a gustos. Sí. Igual sí que com un ranci ben envellit i tal, és un concepte molt diferent, però com a vi dolç, tia, no sóc capaç de disfrutar-lo. O sigui, me fots un maridat que me l'he de veure a la força, però com a sol de plaer, jo no em compraria una botella de vi dolç per beure-me. Les convides al sol és una mica... Però a mon pare li fots un tocagi de 5 putonil amb un formatge i se la baixa salsera. Guai, això sí. Jo no soc capaç. Jo no puc, tio, no m'agrada. Me fa ràbia, perquè que m'encantaria, no?, de dir, va, vamos a coger un tocagi i nos lo vemos entre los dos. No puc, tio. Per gustos colors. Sí, està clar. Molt bé, doncs anem a desballar el que hem estat tastant tota l'estona. De fet, vols que te'n... Hola, però poquet, per l'aroma solament. Què creus que és? Em vas a dir varietat, regió i anyada. Jo em resiré el que he dit abans de que estalles això, perquè ha sido desastroso. Jo havia dit Sauvignon Blanc o Chardonnay, de la part sud del planeta, Nova Zelanda, Austràlia o Sud-àfrica, i jo diria que és un 2020, perquè em sembla un vi molt complexa, no? Molt rodó, amb una boca molt persistent, amb un postgust llarg. No és exageradament aromàtic, però està present. Molta fruita madura, no? Plàtan, pera, que és el que he dit, una mica de poma igual que està més àcida. Però és un vi xulo, molt complex, molt diferent. Doncs per això tiro, no crec que sigui un vi d'aquí, perquè em sembla un clima molt diferent al que estem acostumats, per això he tirat més cap a la zona sud. Clar, per l'acidesa, no? Exacte, sí. Doncs no vas mal encaminada. És un Chardonnay de Sud-àfrica, del senyor on estava treballant, de Devetso, Porta Barrica, és del 2024 i això. Molt bo, molt xulo. A mi em va agradar molt l'experiència que vaig tindre treballant amb ells. Vaig tindre la sort de treballar amb aquest celler. Clar, jo quan vaig als llocs no conec els vins, no he tastat mai. I vas una mica a cegues. Aquest senyor s'especialitza en Chardonnays i per mi va ser... De quina part és? De Sud-àfrica? Es diu Robertson. Robertson. Sí, vaig fer l'examen. Xungo, a part. Una zona molt xula. Bueno, Sud-àfrica. La zona que vaig veure de Sud-àfrica, espectacular. Hi ha molt de racisme amb la gent blanca? I sí, no. El que hi ha molt és molta diferenciació entre gent negra, marró i blanca. Sí? Hòstia. O sigui, són tres blocs molt diferenciats. Sí. Hòstia, ja ves. És que ho vaig estar escoltant, perquè jo vaig dir, hòstia, marxo una temporada a Sud-àfrica i tal, i me van fotre la por de, hòstia, últimament està havent molt de tema de racisme, les negres que no volen la gent blanca allí, perquè per apropiació cultural, bla. Jo no veig tampoc com una apropiació cultural, no? O sigui, al final el vi és com worldwide i crec que hauríem de compartir tots el que sabem entre tots. Al final cada un defensa el seu. Jo al Senyer no vaig veure racisme. El racisme en vaig veure en algun lloc, però en trens. No és pel fet de seguir igual, no? Pel fet de seguir-hi sí que vaig rebre racisme, va ser com a molt raro, saps? Però vaig veure racisme de blancs cap a negres. Ah, sí? Em vaig veure, sí, perquè érem dos blancs i una noia negra. Bueno, marró. Les dues noies eren de Sud-àfrica i jo, bueno, era l'únic de fora. La majoria de cops que comptàvem en llocs de gent blanca. I clar, l'altra noia aquesta es sentia superincòmoda sempre. Joder. Sempre hi havia... Estem al 2025, Sempre hi havia la típica persona gran que se la quedava mirant en plan, what the fuck, what are you doing here? Sí, però és que Àfrica realment és negra, o sigui que Sud-àfrica és blanca, diguéssim, per influència de que al final és el que es va quedar allí, perquè hi ha molta colònia d'altra part del món, o sigui, molt alemany, no?, també, molt de part francès, holandesa... Això, sí, al final, jo què sé, respeto mutuo, no? Sí. Doncs, Irene, ha estat un plaer tenir-te aquí. Moltes gràcies per vindre. A tu. I el que feu a Vinalium Tarragona, per mi, és més que nen de vi. Esteu educant, esteu connectant, esteu construint una comunitat. És superxulo. Si t'ha agradat aquest episodi, comparteix-lo amb algú que està intentant trobar el seu lloc dins d'aquesta indústria o l'emprenedoria familiar, o fins i tot si ets un amant del vi, vols escoltar un podcast mentre treballa, aquest és el teu lloc. Segueix-me a Miquel Vins a
l'Instagram, t'ho deixaré per aquí, per més històries com aquesta, i passa també, sobretot, per Vinalium Tarragona per veure el que fa la Irene, els vídeos que penja, que són molt interessants i té molt de bon rotllo. Ens retrobem aviat a Globs Històries. Salut i vint. Moltes gràcies. Salut! Ala, por favor, Sí, s'ha acabat. Vamos.